És vegetació mediterrània meridional. Què és el que condiciona que hi visquin unes plantes o unes altres? El medi. El clima, el terra, el clima que condiciona temperatura, pluviositat, etc. Això és el principal factor que determina que hi visquin unes plantes o unes altres. Aquí el clima és mediterrani i ja sabeu com és el clima mediterrani, sec a l'estiu, pluges irregulars, etc. Però sobre el clima també actuen altres factors i a les plantes els hi afecta molt el tipus de substrat. I en les mateixes condicions climàtiques, segons el tipus de substrat, poden viure plantes, espècies i comunitats diferents. Quina diferència hi ha entre el substrat calcari i el silici? El calcari passa l'aigua cap avall, no? El calcari, l'aigua, filtra l'aigua. Quan plou es filtra, és permeable, és un substrat permeable. Què vol dir això? Que l'aigua no estarà disponible per les plantes o ho estarà molt poquet temps. Una màquia degradada, perquè la màquia és una comunitat arbustiva però que pot arribar als 2 metres d'alçada i és molt densa, que costa molt de passar entremig. I això gairebé ja no es troba enlloc al Mediterrani. Agafar-se una mica a tot arreu. Potser aquella és la fulla més comuna, aquesta és més I aquesta competició, les enredaderes s'aprofiten de les estructures dels altres per seguir en alçada. O sigui, oi que vau fer el corn? Doncs aquestes, en comptes de tenir un corn insuficient... No és ben bé com una mora, però diguem que si algú és molt urbanita i no ha vist en sèrie en esbarzer, podria arribar a pensar que és una mora. I a més, com que creixen en els mateixos ambients, també, aquí és als marges d'una via, és un lloc més o menys ruderal, però si no de manera natural, a Collserola, etc. En la rosada, també, evidentment, a la tardor, hivern, etc. També aquesta aigua és providencial, si no hi hagués aquesta ja malament. Llavors, doncs, adaptació a les sals i a la sequera, planta crasses. No sé si té... Aquesta és més aviat amargueja. En tot cas, de Barcelona cap al sud es dona la casualitat que la majoria de serralades són calcàries, per tant són més seques. De Barcelona cap al nord la majoria de serralades són granits o són pissarres. Llavors el sòl, tot i el mateix clima, el sòl és més humit.